Hola, molt bona nit. Mireu, avui teníem una competició que estem preparant la majoria uns 10 jugadors, 10-11 jugadors del CVC de Montserrat. Estem preparant una mica un torneig pel que fa al Kira, de TH nous, 10 TH nous contra 10 TH nous i en format molt ràpid, de mitja hora de preparació, mitja hora de guerra. I ens estem preparant una miqueta, hem fet una mica de prova de 5 contra 5, el Lleir, el Marc, Minicris, Gipis, Ferran, i ens hem enfrontat contra Copercin, Alejocs, Reus, Bertocris i jo. I una mica de carències amb el tema dels boleros. Realment ho hem notat, les tropes al màxim, o inclús bàsicament el més important, els boleros, es noten molt. I volíem una miqueta presentar els plenos que han sortit, i començarem amb el Copercin, que plena Minicris i ho fa amb un Gohu clàssic amb 2 porcs. Tira un verí només arrencar, una mica per alentir tot el que és el castell, i una mica si pot enganxar una mica els reis també, i fa una mica amb neteja de mags. Tira reis, enràbia una mica tota la zona per una mica més de potència, acaba amb el castell, que li queda una mica de bruixa. Tenim una mica un canó com a defensa que es dirigeix al golem, i com que ja mata la reina, doncs bàsicament comença el Gohu. Tira un bon grupet inicial de porcs a la banda esquerra, es queden 4 i prepara la primera cura a la zona de Torre de Mags. Està bé, hi ha algun forat allà que veu que pot haver alguna bomba, ja està bé. Allà tira una segona cura que era molt previsible que hi hagués bombes, però no n'hi ha. Arribem amb la ballesta, els esqueletets. A vegades en aquests Gohus us recomano que si anem amb 2 verins, el segon verín el guardem per aquests esquelets, que és bastant important, sempre que es pugui. En aquest cas la cura també torna a curar una mica els porcs que queden, van rebent, però hi ha un bon grup que sense problemes va visquent, i arribarà just, encara queden 2 torres de mag importants contra porcs, però arribarà molt just. Però té una reina immaculada, sense habilitat, que a poc s'anirà fundint la guerra, s'anirà fundint l'aldea sense problemes. Super reina al 30 del Copper, zasca, pum, és que ni l'habilitat li farà falta quasi. Sí, al final sí. Molt bé. Sense porcs, una mica els esqueletets han fet molt mal, i recordeu sempre això, verí, una pel castell, una mica la zona de castell, i l'altra per les esqueletets. És bastant important el moment, es tiren al moment que estan una mica més concentrats en defenses, i allà ho podem tirar. Anem a veure el pleno de Alejocs. Alejocs va amb el clàssic que sempre fèiem les bruixes, però ara veurem a veure què porta en el castell. És una mica versió amb 2 golems en lloc de 3 i amb alguna bruixa més. Tires amb expandides ben amples les bruixes, com sempre, com cal. Tira els rompes una mica arriscats, perquè fins i tot no obrim. Com que porta de sobres, al final sí que veurem. No, tampoc hem pogut obrir. I s'ha trencat una miqueta, però amb el rei, una petita empenta, suposo que obrirem. I les valquíries, a modo de boleros, és un format nou que és bastant potent, i estem veient que ens està funcionant bastant bé. I veieu, peten bastant les valquíries. Això sí, poder es desvien una miqueta més, has de vigilar-les una mica, els moviments es veuen menys també, no saps ben bé on són, però arribem bé, prou bé a la zona de Tesles, golem
està en viu, bruixes, peta el sabueso que teníem al castell, la reina, els verins, no sé per què no els podem usar, però bueno, no ens ha calgut. I bueno, torre bombardera, les bruixes són les bruixes, per això són tan importants. Fixeu-vos que aquí sembla que no pugui fer-se l'aldea, i en canvi, mira, que la ballista entretinguda amb els esquelets, matem. Aquí també es van entretenint les defenses i la reina va fent la feina. I bruixa, tira l'habilitat, rei nota el 30, i tenim un bon grup de bruixetes aquí amb un sol mag. Tampoc n'hi ha tantes, per això. N'hi ha 3. Però bé. Molt bé. I aquí res, ja estem en zona de girar, la reina una mica petarà el mur, però veieu, tenim un bon feix d'esquelets que anem bé. I encara tenim les 3 bruixes vives. Fantàstic. Un altre ple de jocs. Ja n'han faltat alguns, la veritat. Hem patit una miqueta de plens i bueno, ens hem de posar una mica les piles. Anem a veure un ple nou del Marc. El Marc va amb un format similar, amb 4 terratrèmols, amb un salt, i un format amb 5 valquis, i a veure què portarà el cartell. Anem a veure. Intenta rebentar el centre per obrir l'aldea, entremig, i no tenir que preocupar-se amb salts. 2 golems oberts, format de bruixes i mags com sempre fem, i sí, farà una mica com el mateix estil d'atac que l'Arejocs, és l'Eric, amb salt, tirem les valquíries, i ara no m'he donat compte que portaven al castell, però em sembla que bruixes, si no m'equivoco, Aquí veieu el moviment de les valquíries, s'ha de vigilar. Jo sempre recomano obrir-te molt amb les bruixes, perquè a l'obrir-te, l'important de les bruixes és que vagin fent totes aquestes bandes, i llavors amb el centre, quan anàvem amb els boleros, realment una cosa, aquest Tesla no pot disparar a esquerra i a dreta, llavors si el matem una mica pel centre, protegim les laterals, no? Al final una cosa protegeix l'altra, i per això és un atac molt, molt solvent. I en aquest cas, les valquíries han anat una mica pel cantó. Tenim la reina, també el 30 potent, matant l'última ballesta. Aquesta zona de Torre de Mags semblava complicada, però tant de bruixa em sembla que ens hi anirà prou bé de finalització. Un rei a tope, a més amb l'habilitat. Sobra bastanta cosa. Molt bé, fiable. És un atac fiable amb el mateix o similar sistema amb valquíries, però en lloc de boleros. És una bona solució que podem emprar. I aquests 2 atacs d'Arejocs i Marc ens ho estan demostrant. Ara, un altre atac del Ferran el Gran. Ferran el Gran, aquí porta una mescla de dracs sense Queen Wall, que no és un Sexy Dragon, és una mescla de dracs i lobos. Anem a veure com ho fa. Rei reina per aquí, o suïcida, m'imagino que busquen aquesta àrea, tira ratxos i terratrèmols a la central, que és la menys, és la que pot molestar més. La reina ja està a tiro quasi de l'aèrea, i perfecte,
Ha començat ja una mica amb els dracs a la zona de l'Ajuntament, o sigui que té previst fer tot aquest lateral d'aquí amb reis i la part d'allà amb els dracs, m'imagino. Concentra una mica bastant els dracs aquí, a la part de l'Ajuntament. De mentre la reina va fent una mica el lateral, és bastant suavet, dracs potents. Aguanta el gos perquè està molt lluny, tampoc cal la segona era. Molt ben treballats aquests dracs. Aquí ja tira un gos i uns quants globus. Com que estan a prop, doncs és un bon sistema. Sí, m'agrada. Gossos i acceleracions per la part de baix i tota la part de dalt ho heu fet servir uns castells. És una mescla. És un exèrcit no massa vist. En canvi, fixeu-vos que un gos encara viu, globus, dracs per aquí encara també, bastant solvent. Molt bé, Ferran. Original i bueno, mira, has quedat tot últimament. Perdó. Veurem l'últim pleno que volia ensenyar-vos, el de Lleir. Anem a veure, Lleir està atacant a Reus i aquí sí que és un exèrcit també molt divertit amb els Baby Dragons, arriscat perquè necessites molta concentració, però veiem aquí dos aèries molt exposades i dos aèries molt exposades, que suposo que el Lleir ho aprofitarà. I sí, comença un coin per aquí, i ara veurem què fa. M'imagino que intentarà fer-lo entrar la reina. Exacte, tanca amb el mag per aquí. Aquest globo no sé per què l'ha tirat, no sé si per evitar alguna bomba aèria, potser alguna bomba negra. Molt bé, perfecte, és el que jo hagués fet mateix. Mira, no obert perquè deu haver aquí a la punta, que és molt bo, s'ha de ficar on tu penses que ha d'obrir o vulgui obrir, ficar bombetes, doncs pot fer provocar falls de rompecabos i en aquest cas l'està provocant. Però ho solventa fantàstic amb el no vols entrar i tant que entraràs. Fantàstic. Rei suïcida i una mica per neteja, bàsicament. Tampoc que no ens ajudarà massa, però ens ensenyarà tota aquesta banda d'aquí. I bombeta aèria que ens està fotent una mica les fades, però rei del 30 aguanta bé. És pacient, no té pressa, intentarà matar. Perfecte, veu com arriba allà i surt el castell. No, el marinet i una ràbia, no caldrà ni l'habilitat. Les bruixetes, que són molt molestes, si no hi hagués el verí, són molt molestes i, cap problema. O comences ja o tindríem problemes amb el temps i tal qual. Els Baby Dragons els va tirar molt pensats, aquest directament per apoyar una mica la reina i sol, per multiplicar la seva força. Allà un altre també. Jo ja veig que he començat a tirar algun més per aquí, poder també. Però ara es concentra, el que es volia concentrar i està molt ben pensat, és amb aquestes dos aèries d'aquí. Gos i acceleracions per anar volant ràpid aquesta aèria. Pam, imagineu-vos la velocitat que està fent-ho. Pam, un quadradet en poquíssims segons. La reina encara amb l'habilitat. Han sobrat els globus fantàstics, mataran aquesta ballesta i ara sí que els està llançant ja tots els Baby Dragons. Molt bé. Gran atac, És un atac que s'ha de practicar, però que té risc, Fixeu-vos que encara està aquí un complex de Tesles. Aquests complexes són molt perillosos, però tenim uns
quants Baby Dragons separats amb una potència impressionant, la reina a tope, cap problema. Molt bé, és un gran atac, molt maco per cert. I res, fins aquí. Bueno, en general ens ha faltat plenos, no estem preparats. Això ens mirem molt el tema de boleros i tenim grans atacants molt bons, però bueno, ens hem d'acostumar a una miqueta a aquesta competició que serà sense tropes a tope, només amb tropes d'ajuntaments nous, amb la qual ens hem d'acostumar a gojos, els atacs així estan molt bé, els de Ferran i els de Llers. Hem de canviar el format, l'atac de bruixes i boleros està obsolet, aquí no podem i hem d'intentar. Doncs res, fins una altra.